La muixeranga del Xinet ha celebrat a l'agost els seus 7 anys de vida. Un 22 d'agost de vesprada, a la plaça de la Constitució, en plenes festes majors, es presentava públicament aquesta agrupació. Sí, el dia 22 farem 7 anyets de vida, 7 anys de lluita per aquesta tradició continuï. No és novetat, perquè els nostres avantpassats feien muixeranga ja en els arenals. I avui fem un xicotet reconeixement i homenatge a aquestes persones que avui tenen ja passades els 80 anys. En el primer taller, el dia 22, érem molt poqueta gent. I 3 dies després debutarem en la processó del poble i eren 4 muixeranguers. I avui en som 80. Sí, no m'ho haguera imaginat mai. Espero en un futur continuar en aquestes arrels, en la nostra cultura, i alegria i estima, perquè això és una família. Un projecte que s'ha fet una realitat i que cada any compta amb més participants.